La nit del 31 de desembre de 2019 a l'1 de gener de 2020, el moviment veïnal per l'AP7 gratuïta sumava una victòria. La lluita no acaba, la construcció d'un tercer carril, la millora dels accessos i que sigui efectiva la gratuïtat entre Salou i la Jonquera quan acabi la concessió el 2021, així com el tram entre el Vendrell i Saragossa, són els pròxims reptes. També frenar l'interès del món polític, asseguren, per destruir l'N340. Les mesures del tercer carril, d'accessos a tots els municipis, més àrees de descans, més il·luminació, més manteniment a la AP7, nosaltres ja ho demanàvem, igual com continuarem dient i continuarem dient que és una aberració la construcció de les rotondes a la 340. Nosaltres demanàvem un carril de servei als municipis perquè els negocis no tanquen, que tinguin vida. Una 340 era una vida digna. Nosaltres el que no volem és que la convertisquen en urbana, com és la pretensió dels nostres polítics. Segurament, si el camp del Barça estigués aquí, o el Parlament estigués aquí, o els millors hospitals estiguessin aquí, tindríem les millors carreteres aquí. Per què? Perquè així ens vindrien. Doncs ja que no les tenim aquí, nosaltres, per a poder anar, hem de poder accedir. El moviment veïnal segueix rebutjant l'anomenada vinyeta, un nou impost que ha de gravar l'ús de les vies ràpides. El que estan pretenent és que la via pública deixi de ser pública i que tinguis que pagar per usar-la. Ells el que volen és fer-te pagar una taxa anual per circular per totes les autopistes i autovies. Te parlen que això a Europa ho té marcat així. A Alemanya, tu travesses tota l'Alemanya i no és així. Hi ha molts països que no són. Però si a més no és això, si ens volen comparar, que comparen les nòmines. AP7 s'ha amortitzat 157 vegades. N'hi ha prou. I no s'ha construït cap via paral·lela ni substitutòria en ella. S'ha valgut més de 1.000 milions construir-se. Només els interessos estos ens retornaran els diners que han pagat, perquè altres llocs han tingut vies. Tot això està fet perquè hi ha hagut una molt mala gestió dels nostres polítics i ara el que volen és vendre la casa i que anéssim de lloguer tota la vida. Lamenten també l'actitud dels representants polítics prioritzant, diuen, els interessos partidistes i econòmics als de la ciutadania. Són càrrecs públics que es paguen en diner públic. L'únic que podem veure són discrepàncies, que les respectem. Hi ha alcalde que no ens ha estimat mai, inclús n'hi havia que ens insultava, però a nosaltres no ens afecta. Nosaltres tenim claríssim que respectem les diferents opinions, però val més estar sol que mal acompanyat. Després de visibilitzar la lluita durant anys tallant l'N340, els veïns ja s'estan organitzant per convocar xerrades, conferències i nous actes reivindicatius.